són 4 dels 11 caçadors d'ermes que hi ha a Barcelona. Sovint queden per descobrir fotografia figures d'aquest déu mitològic amagades per la ciutat. N'hi ha milers i, de fet, encara n'estan descobrint de noves. Una de les més significatives està situada al grup escultòric de Frederic Marès, a la plaça de Catalunya. Representa la Fundació de Barcelona i apareix Hermes. En aquest grup escultòric simbolitza el progrés del comerç i de la indústria. Tots els atributs complets per reconèixer Hermes, que és el casc alat, el caduceu, amb les dues serps entrellaçades i les sabatilles alades. Ja fa 3 anys que aquests blocaires van constituir l'Associació de Caçadors d'Hermes de Barcelona, i tot gràcies a una casualitat. Un dia, arrel d'una entrada en el blog d'un company, de l'Andrés, va posar una fotografia d'Hermes, una companya li va posar un comentari en el seu blog i a partir d'aquí van dir, ostres, a veure, podríem fer una trobada per anar a buscar Hermes. Molts no sabíem ni què era, jo mateixa, encara no sabia ni què era Hermes. Segons la mitologia grega, Hermes és missatger dels déus i déu del comerç i és un dels més representats escultòricament arreu del món. La façana del Banc d'Espanya o la de l'Ajuntament, on hi ha el seu caduceu esculpit, en són un bon exemple. A la plaça Sant Jaume està el caduceu, evidentment és el centre, és el panell de govern de la ciutat, i evidentment doncs, està el caduceu representat allà. Normalment sol ser així a tots els ajuntaments de les ciutats. Un altre dels molts Hermes representats a Barcelona és a l'antiga Escola d'Arts i Oficis, a la plaça Verònica. I qui també va voler homenatjar aquest déu va ser Antoni Gaudí, que va dissenyar 6 fanals com aquests. A la plaça Reial se'n poden veure 2, amb el casc i les ales d'Hermes.